Molt bé, eh? Ho ha fet molt bé el papa. Doncs ara vas i li dius felicitats, papa. Ho has fet molt bé. Que orgullosa que està de Cristina, del seu papa. Porta l'assaig d'aquesta cançó. Porta l'assaig, eh? Cantaves molt bé. Fluixet però molt bé. Esteu molt bé. Ja veig que...